però, esclar, com que els balls han canviat tant, el meu pare, com que ja tocava el violí en aquell temps, doncs antes de la guerra del 36, doncs tocava polques, tocava aquells balls tan antics. Jo ara que això ja no és d'això. Ara ja van venir el ball de saló, el ball de parella, després, esclar, hi ha les peces de concert. Si volen, es tocaré un trosset de la peça de concert, si manté els dits, no sé, que s'anomena Sitges de Saragossa. Això, aquesta, la vaig poder cantar, que no la sé amb solfa, però la vaig poder cantar amb un professor de piano que hi havia a Berga, i venia a tocar aquí, i com que aquí vinc fet una mica d'hostal, venia a menjar aquí, s'anomenava Tots Quiets. Fa 22 anys que és mort. Com es deia? És que el nom, li deien, no sé si es deia Josep o Joan Tosquets. Tosquets, no Tosquets, Tosquets. Però a Berga li deien el Tosquets. I d'això. I quan ell deia, volia tocar una peça de concert com aquesta, que era la que tenia per com a favorita, deia, tots quiets, es posava. I es posava a tocar. Tothom l'aplaudia, perquè aquest senyor era fill d'un sergent de l'exèrcit. Ell m'ho havia explicat la seva vida, que no l'explicava gaire amb ningú. Però aquí érem molt amics. I doncs el van portar a la casa de la caritat perquè va tenir problemes al vista, no hi veia gaire. Però sí que hi veia, perquè jo ara d'una cosa que jo me'n vaig a l'altra, però bé, li vaig dir com ho feia per veure la solfa. I ell que em fa, i què té que veure això? I no em va dir d'altra paraula. Perquè, dic, sense veure gaire fi, com la veu la solfa? Diu, i què té que veure això? Però després ja vaig saber, un altre senyor em va dir, és que no els calen aquests que ni veuen, que tenen un paper que passant els bits així es troben les notes de la solfa. Vol dir que hi ha les trampes. I doncs d'això, ja dic que era molt, molt d'això. A mi se me'n volia portar a Berga de totes maneres, però no podia pagar l'escola. Jo vaig quedar passant un llibre de solfa sol, només tinc un mètode de solfa passat. Un dia de passar més i havia d'anar d'això. A veure. Thank you.
Thank you.